Volkswagen. Das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Che, que bé, assistem una setmaneta més. I tu que saps les coses de casa, les nostres, les de la Safor, clar que sí, en este concurset que ja coneixem molt bé. Che, Joaquín, on te n'has anat esta setmana també? Home, que estic així, en el parc comercial meu de Gandia, m'he vingut així a l'Heroi Merlin, jo és que soc molt de l'Heroi Merlin, però molt, jo, home, a veure, el bricolatge és un tema que jo domine molt, soc molt de la broca, de... Ah, i saps que m'agrada molt el mobiliari de jardí, si tenen un mobiliari de jardí de categoria internacional, fan ben còmodo uns, escolta, uns professionals així de categoria. Per què? Perquè estic així? No, perquè és de veres, perquè són els millors. Una altra cosa volia dir jo. En l'edició del programa d'avui hem dit, i qui podria concursar? Però sempre ens agrada que vinguin associacions i allò a participar i això. I és de l'Heroi Merlin, una gent molt simpàtica, dic, Ximo, avui juguem nosaltres. Dic, no s'atrevireu. Que no? Sí, anem a fer dos equips. Home, però com pot ser? Anem a fer dos equips? Sí, anem a fer una cosa. Una quadrilla de Beniopa, la tropa, i una altra quadrilla de Gandia, i a veure qui guanya. Che, mira, dit i fet, mireu-los així estan. Che, mira, home, un aplaudiment també per aquesta participació de treballadors de l'Heroi Merlin contra l'Heroi Merlin. En este cas, l'Heroi Merlin de Gandia contra l'Heroi Merlin de Beniopa. Bueno, com esteu? Així el trio de Gandia. Com esteu? Ell és Rafa. Què tal, Rafa? Tu eres un veterano de la tele, m'han dit a mi. No, veterano, no. Tu ja has vingut... Una vegada vas fer el ridícul i ja està. Una vegada has fet el ridícul, sí. Però avui vas a quedar de categoria que està mirant de tot el món i estàs jugant en casa, Sí, això esperem, això esperem. Molt bé, de meravella. A l'altre costat de la dama, mos trobem a David. Què tal, David? Com va bé, això? Bé, mira... Así, a veure si guanyem. Tio més simpàtic i més agradable, este David. Gent molt agradable, molt professional, però a més, gent estupenda, que més t'aconsellen estupendament. I enmig, la jefa. Ojo ahí, que Imma és la responsable de què? Quin és el teu treball així en l'Heroi Merlin, Imma? Soc la responsable del departament d'instal·lacions d'ací de la tenda. I no res, avui m'ha tocat a mi participar, així que anem a donar-ho tot i quedar bé com a l'Heroi Merlin. A donar-ho tot i a quedar de lo més bé, clar que sí. Molt bé, Imma, bueno, tu eres camarada responsable d'una de les parts importants així en l'Heroi Merlin. Bueno, estic veient així que ara que d'ací quatre dies és temps de Nadal, ja tenim tot l'avió, els regals per arreglar casa i tot això. Bueno, contamos lo que esteu preparant durant estos dies així en l'Heroi Merlin. Pues ara portem uns dies celebrant una de les festes més importants que celebrem així a la tenda, que és la gran festa de la casa. Al mateix temps de preparar moltes activitats, com puga ser gravar en directe o gravar un d'aquests programes que fem per així de la Safor, el que també tenim és la campanya de Nadal i la campanya de calor, que són dos molt importants en aquesta temporada. I no res, molt contents a la inauguració de la zona de materials i que tot continuï endavant. Escolta, l'Heroi Merlin ho fa de categoria, però en la tele també la fitxarem de presentadora, això és una cosa, dixaratxera, mireu-la que té en pla, molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, este és l'equip de Gandia, de l'Heroi Merlin, Ladies and Gentlemen, i este trio, que ara veureu en imatge, mireu-los ahir, són de Beniopa i ho sé de bona tinta. Este trio són Héctor, com estàs? Bé, així estem, a jugar un ratet. Una estatura, mireu-lo ahir, que templat i que el tot. 1,90. Tens 1,90. T'han fet la camisa a postes per tu, no n'hi hauria. Sí, ja, l'uniforme de l'Heroi Merlin, fem-li una grandota. Que bé, Héctor. Tu en quin departament estàs, Héctor? Jo sóc caixer.
Eres? Caixer. Estàs en una de les caixes, molt bé. Tio estupendo, molt bé simpàtic. Bueno, parlant de simpatia, mireu este elemento. És molt conegut així, en Leroy Merlin. Diu, che, l'altre dia, Ximo, es tocallo, ell també, diu, che, que vas vindre a comprar unes moldures. Dic, ei, on tinc que vindre a comprar les moldures, eh, Ximo? Ei. Ai, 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 ai. Com va la marxa? Molt bé, mira. Tu, a banda de moldures, què més fas? Pues estic tallant madera, venent parquer, finestres... Molt bé, de categoria. Assessorar sobre el tema de la fusta. De molt tot, bé. De tot. I a este altre home, a Casimiro, pues no fa anys que mos coneguem també, Casimiro. Com va la marxa? M'alegre de retrobar-te, home. Com va això? Molt bé, molt bé. Molt bé, l'altre dia mos treballant per Gandia, feia, jo què sé, la garbera d'anys, sí. Que no... I, xe, molts records a la família. Xe, estic en Leroy Merlin. Total, que vinc i dic, xe, vaig a participar. Dic, home, això... Casualitats de la vida. Xe, que vos vaja molt bé. Molt bé. Avui farem també una destapada així a tot per l'aire o què? O qui guanya més guanya i això. Què fem avui? A veure, Estrugo, pensa-t'ho. No, així és. Duelo, karate a muerte en Leroy Merlin. Així el que guanya, guanya i destapa més caselles. I s'ha acabat el tema. Molt bé. Xicons, molta sort, que vaja molt bé. Primera toncaeta, preguntes. Comença Gandia. Veniopa, aneu calfant la banda, que ara vos toca en seguida. A veure, primera pregunta, diu... Leroy Merlin en Gandia. En quin any es va inaugurar? A vos si ho sabeu. Temps. Octubre de 2008. A quina hora? A les 9 del matí. Molt bé, no havia de saber-ho, Ima. Efectivament. Octubre de 2008... L'hora de bon matí ja estava tot preparat així. Recordes aquella... Ja estaves així, tu, estava Irma? Estava així. De fet, estava des que estava en els fonaments de la tenda. Des que estava en els fonaments ja estaves així supervisant i ja eres jefa, entonces, no, caram. No, encara no. S'ha anat poquet a poquet. Molt bé. Segona pregunta. A veure, clar, el tema de l'Heroi Merlin pertany al comerç de Gandia i del bo, eh? Comerç de Gandia, del bo. Per tant, esteu en contacte i molt en el nostre regidor de comerç de l'Ajuntament de Gandia, que li diuen com? Mendieta. Com has dit? Mendieta. Mendieta no juga a futbol? Senyor Mendieta. Senyor Mendieta. De nom Bernardo. No? Don Bernardo, efectivament. Bernardo Mendieta, sí senyor. Senyor Mendieta. Quan alguna volta ha vingut per ací, no? Senyor Mendieta, eh? Este home, sí senyor. Ben conegut. Bernardo Mendieta. Caram, què templat és Bernardo? La foto. Sí, molt bé. Així et pareix un ministre. Home, és que és un regidor, clar que sí. Molt bé, Bernardo, se conserva estupendament. Molt bé, anem a la pregunta número 3. Diu, com s'anomena... Està molt complicada, penseu-s'ho bé. Com s'anomena la zona comercial on estem ara mateix? On s'ubica l'Heroi Merlin? Buic, el nom complet, I els cognoms. El parque comercial mío. O? O polígono Benieto. Collins. Benieto o Benieto. Sí, senyor! Efectivament. Resposta correcta. David, tu en quin departament treballes? Tu quina marxa portes? Jo en el de fusta. Estàs en fusta, sí, també? Sí, com Ximo. En Ximo. Un tio simpàtic que esteu en la fusta. Sí, el mateix puesto de més, tallant i tot. Bé, de categoria. Sí, senyor. Sí, senyor. La pregunta número 4 diu... Passant mes de juliol, va fer molta calor. Però així, tot i la calor, inaugurareu o ampliareu una secció que es va veure reforçada. O diverses seccions. Si no recordeu quines, Imma vos ho dirà. Pues materials i ceràmica. I què més has dit? Materials i ceràmica. I ceràmica. No, ha crescut, la cosa de la ceràmica. Feia falta espai. Feia falta. Estic veient també moltes promocions en el tema de la ceràmica. I així una imatge de quan... Se va ampliar, efectivament, eixa secció dedicada a la ceràmica. Bien, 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 bien. A veure, nomeneu almenys 5 elements representatius de Nadal que podem adquirir a l'Heroi Merlin. No s'hi val girar-se, que es teniu tots darrere. Quasi no se veu. A veure, 5 elements. A veure, per exemple, tindríem... Arbre de Nadal. Arbre de Nadal. Tic, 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 tic. Ninotets de Pare Noel. Ninotets de... Què has dit? Pare Noel. Del Pare Noel, correcte. Tic, tic, tic. Figuretes del Belén. Fulles de? Figuretes del Belén. Figuretes de Belén per a fer el Belén. Tic, tic, tic. Les llumetes de l'arbre. Llumetes per a posar en l'arbre. Falta una. Un Belén. Lo que viene siendo un Belén. Sencer, que per cert n'hi ha uno molt bonico, ja ho vaig dir que l'altre dia, de l'Associació de Belenistes de Gandia, bona gent. Sí, senyor. Jo també personalment sóc gran aficionat al Belén i m'agrada
a muntó i tenen un sortidet a Saint Laurent Merlin, la mar de apanyat. Molt bé. Diu així, així, és que n'hi ha de tot. Cintes, guirnaldes, corona nadalenca. Corona nadalenca. Això és que es posa en la porta. Ah, molt bé. Con el acebo i tot això. Molt bé, de categoria. Vale, doncs mos queda la pregunta número 6, que diu... Quin és l'horari comercial habitual de l'heroi Merlin? L'habitual, saps com vull dir-te? De 9 a 10. Rafa? De 9 del matí a 10 de la nit, a les 22 hores. Però no esteu tot l'horari, feu turnos vosaltres, no? Sí. Els treballadors fent turnos, però... Estava marejant, és que és el que més m'agrada, marejar. Correcte, però la pregunta és, tu què preguntaves, Joaquín? A quina hora obren? A les 9, molt bé. A quina hora tanquen? A les 10 de la nit. Doncs ja està. Doncs els xicons ja s'organitzen els turnos, deixa-los a ells, que ja ho organitza i tu no te claves, home. 6 punts per a l'equip de Gandia. I què farà l'equip de Beniopa? Pues ara estar així preparat per a debutar. Tremendos, tremendos. Teniu 6 preguntes, a cada qual... Més complicada, sinó que... Ojo al dato. Sabem que l'heroi Merlin... Gandia... Dic Merlin o Merlin, que és que no sé mai com dir-ho. Com ho dius? En anglès o en castellà? Jo què sé. Jo ho dic en valencià de la Safor. En valencià, doncs Merlin. Merlin. Vale, doncs Merlin, com el mago Merlin. Així tinc mania de dir Merlin. No sé per què. Ho faig així... Però Merlin, és Merlin, Merlin. En francès, le roi... Le roi Merlin. Ah, oui, c'est bien, c'est bien. Molt bé. Molts estrangers i francesos vindran per ací també, efectivament, que venen a visitar-nos i venen a dir, vaig a le roi Merlin. Dius, on vas? On vas? Diu, sabem que l'heroi Merlin Gandia va ser la primera tenda verda que la cadena va inaugurar. Això ho tenim clar, no? Perfecte. Però sabeu a què fa referència? Per què es va anomenar esta la primera tenda verda? Per què, xicons? Pues, per exemple, les plaques solars que n'hi ha, per la llum, per exemple. L'aula reciclar. Per exemple. Per exemple, els contenedors que tenim fora de madera, bé de plàstics. Correcte. Sobretot sobre el tema ecològic, que puguem ser sostenibles, com aquí diu. Ho explica bé, Ximo, esteu d'acord? Bé, podria millorar, però bueno, no està mal. Sí, efectivament, podríem dir recursos sostenibles d'una banda, no? Recursos sostenibles, sí. I després pues, ser responsable en la utilització de recursos també naturals, com ara, per exemple, la fusta, efectivament. Molt bé. Pregunta número 2. Diu, de les 5 categories o estils de decoració de Nadal, no s'hi val a mirar, que sí tenim el tema de Nadal, heu de mencionar almenys 2 dels que trobem estos dies a l'heroi Merlin. Tipos de decoració nadalenca. La línia 1. A veure, Casimiro, tira-li. L'Àrtic, que està ahí davant. És que ho tens així davant, punyetero. És que diu l'Àrtic, sí. Àrtic és que són, ja vegeu, els homes de gel, ve una foquita, viene la setita i tot és així com de gel. Molt bé, què més? I el divertit. I el de què? Divertit. No t'escolte. Ah, divertit. Com que el Nadal de cachondeo. Oh, és tal. Que és el que hi ha, efectivament. Divertida, efectivament. Sí, molt colorida, eh? Pues hi ha, efectivament, aquestes dos. I alguna més romàntica, natural, Christmas, també. Molt bé, la tradicional. Per això estic veient imatges, efectivament, de la decoració nadalenca de l'heroi Merlin. Pregunta número 3 diu... En quin any ha ampliat l'heroi Merlin Gandia les seues instal·lacions en 1.050 metres quadrats. La tenda té un total ara mateix de 7.550 metres quadrats. Això quan ha sigut? En juliol de 2014. El mateix dia que ampliàreu les altres seccions, lo de la ceràmica, no? Sí. En juliol, que dic, pa, bona cosa de caloret, i m'ho anem a ampliar. Va, ampliem, tira-li. Efectivament, va ser en juliol de 2014. A veure si sabeu com li diuen... El director de tenda de Gandia de l'heroi Merlin. Juanjo Ruiz. Don Juanjo Ruiz. Don Juanjo Ruiz. No està per ací, el jefe no ha vingut. Tenia altra faena, per ací no el vegem, no? Però bueno, a los pies de su senyora, senyor director. Sí. Efectivament, molt bé. Juan José Ruiz és el director de tenda de Gandia de l'heroi Merlin. Pregunta número 5 i diu... Quin és l'horari habitual, però de la... Esta vol dir més complicada, eh? De la secció de materials de construcció de l'heroi Merlin Gandia. De 7:30 del matí a 10 de la nit.
Per tant, a quina hora vos poseu? Per obrir a les 7 i mitja, a quina hora vos poseu vosaltres? De bon dematí, fegueu bona matinada, no? Un poc de matinet, una matineta. Molt bé, un horari ben ample des de les 7 i mitja del matí. Ja se sap que en la construcció s'ha de matinar fins a les 10 de la nit. Sí, senyor. I l'última pregunta diu... Hi ha 10 tendes de l'Heroi Merlin a la Comunitat Valenciana. 10. Si no totes, perquè seria un poc... Va, digueu-ne 4. Massanassa. Sí. A Boraia. Sí. Aldaia. Sí. I Burjassot. I Burjassot. Alguna més, saps? Sí, la Tènia, per exemple. Sí. Alacant. Ells? Ara, ho sabeu quasi tot, efectivament. La Pobla. Teniu intercanvi entre el personal d'unes tendes i altres? Castelló, sí, també? Sí, intercanvi, sí, de material. Quan anareu de sopar de Nadal, ara em fareu bona algarabia, no, no. Molt bé, 6 punts per a l'equip de l'Heroi Merlin de Gandia, també 6 punts per a l'equip de Beniopa. Ah, de moment és lo vostre. A veure com aneu en altres coses de la Safor. Següent ronda de preguntes. Com si estiguera ve gent. Dius, no, Joaquín, m'he de canviar el cotxe i el tinc vellet i això. Tu què faries? Jo? Tu fes el que vulguis. Jo sóc molt de Volkswagen, però molt. Mecànica, especial, però no vull gastar-me molts diners. El Polo és un cotxet que va de meravella. Tu l'has vist per dir? Això és de categoria, una meravella de cotxet. A més, és alemà. Si vols, pots posar-li com a qüestió opcional, val els diners, però val la pena, control de velocitat crucero adaptativo. Saps com és això? Tu vas conduint, li poses plac, 100 km per hora, perquè ara està la cosa de les multes molt malament, tac, li poses de categoria. On pots trobar el Polo en Gandia? Home, clar que sí, home, en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairen, número 30. Vas cap a València, i si a Madreta, pam, Volkswagen. Molt bé. En esta ronda de preguntes ja sabeu que n'hi ha rebot, eh? Qualsevol errada, clac. Falleu Beniopa, en si a Gandia, pam. Al revés, en si a Beniopa, al tanto, val? I esta primera pregunta... La pregunta dels amics de Turauto, home, si tens cotxe tindràs que arreglar-lo. Aneu ahí a Turauto a piles. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. I la pregunta per a l'equip de Gandia, pregunta a Turauto, diu... Quants quilòmetres hi ha de piles, sabeu que és piles, a, en este cas, a Palma de Gandia, marge 4... Que siguen 4, s'usa molt bé. El que digues, s'usa, que és la jefa. De Piles a Palma de Gandia en un marge d'error de 4 amunt o 4 avall, anant per Cria la Contesa, Almoines, Beniflà, correcte? Per la CV60. Cria la Contesa, Almoines, Beniflà, anem de Piles a Palma de Gandia. De Piles a Palma, temps. De Piles a Palma en 4 d'error. A veure. 10. Això és, te toquen per exemple Ima 10, i te diuen Ima, anem a veure, tenim que fer una descàrrega de material de ceràmica al Real de Gandia. Torna. Ah, és que tinc que anar per l'Alcri, al Moines, molts quilòmetres tindré que fer, Ima, dius quants? Pensem que 10. Penseu que 10. Això està ben pensat? Això està molt ben pensat, efectivament, sí, perquè n'hi ha 11,1. Està molt ben pensat. Molt bé, sí senyor. Pues quasi, quasi, eh? 11,1 hi ha entre Piles i Palma de Gandia. I sempre que anem de Piles amunt i avall, per què és? Perquè tenim un taller de categoria, Turauto. Ah, no? En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Pregunta per Beniopa, possibilitat de rebot si n'hi ha errada. Anem allà. Digueu almenys un municipi de la nostra comarca que tinga... Sou aficionats al karting? Sabeu que és com els cotxes de Fórmula 1, però en xoconino. El karting, vale? Pues un poble de la nostra comarca que tinga circuit de karting. Temps. Daimús. Daimús té karting? Algun altre poble de la comarca té karting? Oliva. Oliva té karting? Xeresa. Xeresa té karting? Pues sí, podríem haver preguntat els tres perquè sabíeu els tres. Sou molt del karting vosaltres, eh? Sí senyor, Oliva, Xeresa i Daimús tenen pista, eh? I instal·lacions, estem veient, no sé reconèixer ben bé quin és. Ah, pels tarongars, me diu així Susa,
Efectivament, que es tracta el de Xeresa. Molt bé, sí senyor. Efectivament, Xeresa Sirgüeas, tinc que sí. Ho tinc que sí en la xulla. Molt bé, sí senyor. Bueno, esta és la pregunta número 3. Sé que a Leroy Merlin disposeu d'una amplíssima oferta d'alfombres. Però clar, si jo venc així i vos dic en valencià, dic, hola, Imma, hola, Rafa, David, teniu alfombres? Me diríeu, sí, tenim alfombres, Joaquín, però en valencià se diria temps. Com has dit? Catifes. Catifes. O? Estàs, no estàs dient-ho bé, Joaquín. Tendries que dir catifes o... Ai, m'ha quedat. O m'ha quedat. Catifa. Estores? També, catifes és correcte. Sí, sí, catifes no, és correcte. Sí, senyor, catifa o estora. Mira, estem veient-les, mira, escolta, on és catifes o estores, me diríeu. Sí, home, sí, mira pa cada alt, Joaquín, perquè tenim uns modelos de catifes molt bonicos. Les tenim en fi, en dibuixos, en colors. A mi esta fosqueta m'aniria pel saló de categoria, també vos ho dic. A molt bon preu, eh? En A3, teniu que buscar allí en A3. Molt bé. Pregunta per Beniopa, diu. Beniopa de l'Heroi Merlin. Estan els fans així darrere. Hola, què tal? Personal que saluda, molt bé. Sí, el personal que ve a comprar així i se troba, diu, soques? Estan fent el programa de televisió i tu que saps, així en l'Heroi Merlin. És que, bueno, estem... Montem la tele allà on siga, eh? Montem la tele on faça falta. Diu, quina companyia teatral ha gestionat el Teatre del Raval? El Teatre Serrano. I a més s'encarrega de fer cada any el Bando del Tío de la Porra a Gandia, una molt coneguda companyia teatral que se diu... Pluja Teatre. Pluja Teatre, efectivament. Besos per a la família Gonga de Pas, bons amics i bona gent, sí senyor, molt estimada gent. En Pluja Teatre, efectivament. Ah, pues, anem contestant totes, eh? Els de l'Heroi Merlin saben de los seus dels materials, però també saben de la comarca, sí senyor. La pregunta és ara per a l'equip de Gandia i diu, si Mat de la Valldigna compta en un important, importantíssim, fonamental edifici religiós, dels millors conservats i de més rellevància històrica de la comarca. Sabeu a quina construcció estem referint-nos? Arrima't al micro i... El que van portar per peces de... No? No sé si... Qui? El que van portar per peces de Madrid. El que van portar per peces. Que se diu què? Monestir de Simat de la Valldigna. Deixem-ho en la Valldigna perquè si comencem a tindre deixem-ho en la Valldigna, molt bé, Santa Maria, monestir de Santa Maria de la Valldigna, efectivament, resposta correcta, molt bé, Rafa. I a l'equip de Gandia, que per aquí només estiga contestant Rafa, i no és aixina. Quiliquà, esta és la imatge, efectivament, del monestir de Santa Maria de la Valldigna, sí senyor. A veure, els de Beniopa. Quin va ser el primer edifici que es va construir en el campus de Gandia, el campus universitari de Gandia? Estem parlant del rectorat? Estem parlant del aulari? O estic parlant del menjador? Temps. Se construeix el campus de Gandia. Ja fa... Aquest dia recordant que fa almenys 20 anys que es va construir el campus de Gandia. Però quin va ser el primer edifici? El què? L'aulari. El primer sempre ha sigut donar classe. Casimiro, primer donar classe, després ja menjarem. I el rector no cal que vinga, que es quede en València. Efectivament, estem parlant de l'aulari. Sí, senyor, les aules, el primer. Correcte, pregunta per a l'equip de Gandia. Quina prova esportiva en Gandia relacionada amb l'atletisme celebra enguany 20 anys? 20 anys també? Caram, temps. La mitja marató. La mitja marató de Gandia. Algú la corre? No? No estem tan bueno, forts. Tot és qüestió d'entrenar-la, eh? Algo de més en quan, però poquiu. Perfecte, sí senyor. La mitja marató de Gandia, tot és animar-se. Hi ha algú ahir en equip de Beniopa que sí que la corre? Correu la mitja marató. Casimiro, tu fas la mitja marató? No m'ho puc creure. Enguany serà la quinta que faig. Esta és la quinta que fas? De Gandia, de Gandia, de Gandia. Home, n'he fet d'altres puestos. Si volgués anar a la de València, tampoc passaria res. La marató de València la vaig fer l'any passat i ara vaig també a fer-la. Tu eres un fenomen. D'ací dues setmanes. Estàs molt en forma. És un artista, és un artista. És un artista. Este Casimiro és... Ah, sí? Això te controla les pulsacions? No. No.
Ni algú que vaig se la posa. Vaig per sensacions, ja. Sí, senyor. Per fer la mitja marató, això és fer 20 quilòmetres, almenys, no? Ah, I la fas bé de... No, això són de decoració. Estan traient les pulseres, Casimiro, però no. Però tens la que controla les pulsacions i això? Sí. Això és molt pijillo, eh? Això és molt de controlar el tema. No? Que no, que... Molt de temps fas tu la mitja marató, Casimiro? La mitja? La mitja, sí. 1:45, estic més o menys. La del Mans en Wine vaig baixar, vaig fer 1:43. Cara, mos pegues una palissa a córrer que mos deixes darrere. Però bueno, no se la jugueu en Casimiro a córrer. Efectivament, la mitja marató de Gandia, 20 anys. Pregunta per a l'equip de Gandia, diu... Estem veient un saforenc important. Un home destacat en la vida política. És Juan Carlos Moragues. Sí, però és conseller de... Temps? De Hisenda. De què? Hisenda. De Hisenda. I administracions públiques. I administracions públiques és el més difícil de dir, perquè no, el de les perriques, saps? El dels diners. Conseller de Hisenda i administracions públiques, efectivament. Juan Carlos Moragues. Molt bé, ha anat la cosa, però molt bé. Si té plat, Este saforenc il·lustre, Gandia il·lustre, Juan Carlos Moragues. 10 punts a l'equip de Gandia i no li va rere l'equip de Beniopa, que també ha encertat 10. Això va ser una competició molt dura. Anem a la següent ronda. Tiro-li. Què me digueu d'aquestes ulleretes que m'he fet? A més, mira, conjuntats en la camisa i tot. Ojo, que són ulleres de marca, però de primeres marques, Marques com, per exemple, Dolce Gabbana, Tommy Hilfiger, Loewe, Carrera, Ray-Ban, sí, unes ulleres de categoria, en cristals progressius, te'n portes unes altres en cristals progressius gratis. Unes altres gratis, Joaquim, que sí. On tinc que anar? A Vision Audio, home, els amics de Vision Audio, que estan al carrer Benissuai, número 2, si te ve millor en el Grau de Gandia, doncs vas al Grau de Gandia, que està en el carrer de la Mare de Déu, de la Verge, al Grau de Gandia. Sí, senyor. I dic lo de Vision Audio perquè, atenció, bona vista heu de tindre, perquè arriba el moment de reconèixer-se. Este poble? Algues. Temps. Val per apretar el... No, si val apretar encara. Aparteu, per favor, la mà de... Quin poble és? Temps, ja he dit temps, ja podeu apretar. Sí, Gandia. Què? Beniopa. Beniopa. Rebot, no és Beniopa, perquè si fora Beniopa... Home, ni molt menys. Ni molt menys, és... Beniarjó, pot ser? Beniarjó. No, Beniarjó no. Beniarjó, no. No. No, Beniarjó no. No és Beniarjó, no és Beniarjó. En el Miserà estan dient, home, no reconeixeu el Miserà. Home, és el Miserà, home, és el Miserà. Bueno, Walter. Mira que anava a dir-ho. No estem lluny. Valga com a pista. Reconeixeu aquest poble? Quan diga temps, Quin poble és este? És un poble grandot. No és grandot. No, si val apretar perquè no ha dit temps encara. Quin poble és? Temps! Llocnou de Sant Jeroni. Lo que has dit? Llocnou de Sant Jeroni. Llocnou de Sant Jeroni? No. Revolt per a Gandia? Castellona de la Conquesta. Mucho ahí, sí senyor. Correcte. Ben dit, David, sí senyor. Castellonet de la Conquesta. Encert per a l'equip de Gandia. Ens queda un tercer poble. Lluny no m'anem. No, perquè ens quedem en la Safor. A vos si saps quin és. Sí, no s'hi veu bé. Això és que ho fas truc a postres.
Fa temps que no aneu per allí, per la zona de... I el Bernissa, no? Temps, quin poble és? Sabeu quin és? Per dir. Potser no sabeu, però per dir. No? Tocayo? Ximo? La Font. La qui? La Font. La Font? No, la Font no és Ximo. No, és la Font, a veure. Xicons? Ui, així no. Estem allí en el Rogle, estem en el Rogle. Ròtova. Per un pèl, eh? Lloc nou de Sant Jeroni. Bueno, ens queda una última ronda, són les 10 d'últimes, de moment Gandia va un punt per davant, 11 l'equip de l'Heroi Merlin de Gandia, 10 per a l'equip de Beniopa, però queden 10 preguntes. Les espades en tot lo alto. Anem a la final. Deu últimes preguntes. Quan jo dic temps, placa-trum al polsador, si no, rebot, val? Que guanyi el millor. Estareu tota la setmana després picant-vos a l'hora de l'almorzar. Que vaig guanyar jo? No, perquè aquella pregunta, però serà bonic. Això va la primera pregunta, diu, sabíeu nomenar... A veure. Anem al Palau Ducal de Gandia. Palau Ducal de Gandia. Penseu en el Palau Ducal de Gandia i penseu en les seues estàncies. Estàncies del Palau Ducal de Gandia. Digueu-me... Dos. Temps. Gandia. El pati d'Arnes. Sí? El Saló Daurat, la Sala Daurada. Alguna més? Demanava dos. El Saló d'Arguiles. Correcte, molt bé. La capella també, efectivament, molt bé. Demanaven dos, han tirat inclús per damunt. Correcte, hi ha la sala de glorificació, la capella, la neogòtica, la Santa Capella també. Galeria Daurada, Saló de les Àguiles, molt bé. El Pati d'Armes, que és l'estància més coneguda i reconeixible, efectivament, del Palau Ducal de Gandia. Bé. Segona pregunta. Anem a Villalonga. Seu alcalde, Enric Llorca, de quin partit és? Temps. Tira-li! Del PSOE. Del PSOE. No és que ha apretat, és que li ha zumbat un... És que m'han dit que apretarà fort, que si no... No, sí, està clar que funciona, efectivament. Molt bé, Héctor, sí senyor, del Partit Socialista, del PSPB, en este cas, no? Del PSOE, efectivament, sí. Enric Llorca, alcalde de Villalonga. Pregunta número 3. A veure, aparteu les mans, per favor. Aquesta pregunta és... Aparteu, sí. L'Heroi Merlin Gandia. Està a quin carrer, temps? Estima. Exportació 14. Sí, senyor. Senyora, en este cas, molt bé. Està ràpida, eh? La xica vos està guanyant la mà, eh? No, jo vos ho dic, vos ho recordo. És l'única dama que hi ha entre tant de xoto i és la que més està encertant. Pregunta número 4. L'Heroi Merlin. Pregunta de l'Heroi Merlin. Tu vens a comprar així l'Heroi Merlin i dius, sí, vaig a veure si puc financiar el tema, no? Faig una compra, vull financiar-la. Vull financiar-la, sí. Entonces me diríeu, vale, Joaquín, però des de quants euros al mes temps? Ximo. Des de 15 euros. Menys de 15, no? No. Menys de 15, no, efectivament. Més de 15 el que jo vull, no? Correcte, sí senyor, des de 15 euros al mes. Molt bé. Preguntes de l'Heroi Merlin s'han de respondre correctament. Sí. Podeu aplaudir, sí. Molt bé, a veure, es queden 5 preguntes encara, eh? Heroi Merlin. Merlin. Tinc la mania de Merlin, jo sóc molt de Merlin. A veure, com se ho pregunta això. Del 24 d'octubre al 10 de novembre, quina festa va haver en l'Heroi Merlin, temps? La gran festa de la casa. Ho vas idear tu, això? Ho vas pensar tu, Dima? Estaves ahí en el... La tenia clara. La tenies clara? Per les fetges. No, però que la festa és un tema que vos diguéssim el millor de la central o muntàreu així en Gandia o... Per la central. Això ve de central, molt bé. La gran festa de la casa, efectivament. Esta va ser la festa. Bueno, este és el cartell que anunciava els descomptes, els preus, precios como nunca. Molt bé.
Mira, en el rogle que estàvem quan lo despobles, lo de reconeixes el teu poble, en eixe rogle, us quedem en eixe rogle per a esta pregunta, perquè vull dir-vos Llocnou de Sant Jeroni, val? Que així precisament, Llocnou, quin poble està al costat, temps? Casimiro. Rotova. Home, no està lluny, però no està al costat, perquè al costat de Llocnou està al costat, al costat, al costat, eh? Terrateig. Terrateig! Ja, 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 que rebot. Sí, sí, ha hagut rebot. Seguim el rebot? No, és que fem una cosa... A Miserat. Una cosa nunca vista, una cosa nunca vista, continua el rebot. Al Miserat? A Miserat. Miserat? Miserat? Pues clar que és el Miserat, sí senyor, sí senyor. Correcta la resposta, estan deixant la resposta viva fins que l'han encertat. Som uns fenòmens, ens adaptem, el que faça falta. Pregunta número 7. Agarrem el cotxe, fer el que vull, jo sóc molt de Volkswagen, eh? Agarrem el cotxe, pim, pam, agarrem per la carretera, anem cara a València, anem cara a València, cara a València, cara a València. L'últim poble de la Safor, quin és? L'últim? L'últim? Imma? L'últim? Anant cap a València? És? Tavernes. Tavernes de? La Valldigna. De Valldigna, efectivament. Resposta correcta. L'últim segons anem, o el primer segons venim de València cap al sud. Efectivament ens trobem en Tavernes de la Valldigna. Pregunta número 8. Beniopa, estigueu atents. I ràpids en la mà. Perquè si vos guanyen la mà en esta... Més lista, més lista. Anem a veure. Barranc de Beniopa. Conegut també per quin altre nom, temps. Casimiro. Sant Nicolau. Pots dir-ho més alt? Pots dir-ho més alt? Més alt. Més alt? Sant Nicolau. Sí, senyor, efectivament. Barranc de Sant Nicolau. Si tenia avantatge Casimiro i la quadrilla, per ser, efectivament... De Beniopa. La Riua se va emportar el què? El pont. Se va passar molt mal, quan la Riua, efectivament. I com així està apuntant l'amic Rafa, a mi Casimiro viu vora barranc, i les persones que viuen vora barranc saben el que és patir quan ve la Riua, i ese barranc, quan de mal ha fet. Bueno, barranc no, pluges torrencials. No? Bueno, sí senyor, me queden dos preguntes. Com està el marcador? Com està la cosa? Està la cosa... 15-14? Guanya de moment... Gandia té 15, Beniopa 14. Ojo que... Esteu ahí, Està la cosa en un pañuelo, que diria que és. 15-14 i queden dos preguntes. Atenció, la 9. Bandes de música. Parlem de bandes de música. Sabeu quina és la patrona de les bandes de música? Sí. Patrona? Patrona és? Santa Cecília. Santa? Cecília. Sí, senyor, és la resposta correcta. Santa Cecília és la patrona de les bandes de música i per això li reten homenatge a les bandes. Tu, Héctor, eres de tocar. Tu què toques? No toques? A mi, pareixia que eres el músic de la família. El violí toco. El violí, el que li deixeu. No hi ha músics en la família de Beniopa? No? Ningú d'estrès? Tampoc en Gandia, no hi ha ningú que toqui. Molt bé, perfecte. Això vol dir que, davant l'última pregunta, tenim un doble empat a 15 punts. Firmeu unes taules. Sí? Empatem o faig l'última? Va, home, va. Que guanya el millor. Va, corre, tira-li. Geografia de la Safor. Última pregunta. Una platja. Demane per una platja, una platja. Una platja que trobem, una platja que està. A veure, vaig a mirar-ho bé. Exacte. És la platja que està. Tens a una banda Miramar i a l'altra Guardamar. Temps. Quina és? Rebot. Guardamar de la Safor. Entre Guardamar i Miramar. Sigue el rebot. Entre Guardamar i Miramar. Continua el rebot. Entre Guardamar i Miramar. Bellreguard. Bellreguard! Resposta correcta, efectivament, Ima. Molt bé. La platja. La platja. Com si hi ha plaça.
Diu xe. No sé com dir... Platja. La platja. La platja, efectivament. Platja. Sí. Platja. La plaça. La platja, la platja, la platja, platja. Bueno, finalment, després d'una emocionant competició, 16 punts per a l'equip de Gandia, 15 per a l'equip de Beniopa. Ja ho raonareu això després en la cafeteria. De moment, emporteu-se este aplaudiment de tot l'equip. De tu que saps, molt ben fet per als dos equips. Sí, senyor, sí, senyor, sí, senyor. Claro, home, aplaudiu-los, home. Ha guanyat la jefa! Bé, efectivament. Rafa i Malavit, en fi, enhorabona, heu concursat. A més, sabeu moltes coses de l'heroi Merlin, que ja no tornaré a dir Merlin, però també moltes coses de la Safor, ho heu passat bé. Se passen molt bé, nervis, vull que és que no, eh? Vols contestar-hi? La cosa de... És de Beniopa, mireu-los, ahí estan, discutint, encara raonant. Que si era plaça, que si era la plaça, encara. Que no ho he sentit. Vos dic una cosa, m'ho fet de categoria. Gràcies. Mereixeríeu seu els guanyadors, però només que n'hi ha uno, sou els guanyadors de Beniopa. Bueno, això sí, és indiscutible. Bueno, Héctor, Ximo i Casimiro, gràcies també per participar, ho hem passat molt bé. I ja sabeu, si necessiteu que fusta, ceràmica, tornells per a la casa, coses de decoració, coses per a Nadal, veniu a mi a l'heroi Merlin. Merlin, Joaquín, Merlin. Gràcies per participar, molts besos, que tingueu un bon Nadal, que ara en Nadal ho saps que tindreu feina, no? Molt bé. Moltes gràcies. Els premis que faig, me'ls quedo jo? Bueno, mos va guanyat, eh? Anem a repartir-los. Vinga, va, comencem a destapar. Jo volia anar a menjar, deixar-los sense premis, aquesta família. Vinga, tireu. D2. D2. Veniu així i teniu un xec de regal de 20 euros. Escolta, no sé si teniu el material ja per a Nadal o això. Vinga, com sou els que heu guanyat, destapeu dos per uno de Beniopa, va, un altre. A3. A3, diu Ima. La cistelleta variada d'Expo Prado. Va, Benioperos. Tira-li. De diners, 6. De diners, 6. Ostres, es va en el hotel Mairen, per a que estigui relajat el meu tocallo, Ximo. Vinga, Gandia. C7. C? 7, com el canal. Ja n'he tenit dos, eh? Repetim. I un altre. G2. G2, molt bé. Estem acceptant les cistelletes, eh? Una per cada una. No, si no la voleu me la doneu a mi, la repartim entre l'equip. Va, xicons, veniu, pa. E7. E7. En personal shopper ahir no vos pa. El vostre relajat. Relació. Vinga, dos per a Gandia. Vale. La C4. I me volia anar sent de relax, d'espa al Bairen. Un altre. La F5. La què m'has dit? F5. F5. Pues, un altre spa. 4 estrelles, eh? Veniu, pa. G7. Ses castanyetes bones del meu Ramiro. Compartirem. Dos per a vosaltres. Aneu a compartir les castanyes? Sí, bueno. Guardeu una, per lo menos. Ells una cistella per a nosaltres. Les cistelles es porten, però no tinc cap. Vale. B1.
B. B has dit? B1. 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 Ja se n'aneu sis d'espa? Caram. Tots junts. Tots junts. Els respectius. Au, au. A1? Au. Au. Dime per la fecha, eh? Toqueu a restaurant Calistro, digue-me, sí. Menú per a dos, per favor, tot convidat. Veniu, opa. Tres tastes. C5. Tres espais. C5. No volia una cistelleta. Sabeu què volia jo. Dos per a Gandia. Vale. A7. Tot això m'ho sempre va bé, un altre. I l'altra és quina? La G1. G1. Jo el cotxe encara no l'hem trobat, eh? No dic que no estic. Ah, les meves ulleres de sol favorites de Vision Audio. Veniu, apa. E4. Si aneu el mateix dia, coincidireu allí, en Calistro. Molt bé. Vosaltres obriu. Les últimes dos? Ja, ja s'ha acabat? Ja està? Ja no n'hi ha més regals? Home, si voleu més, home, que... més, eh? Xicons, Rafa, Imma, David, molt de gust he tingut, eh? Igualment, ha sigut un plaer, ho hem passat molt bé. Vinga per ací, per l'Heroi Merlin, che, el de la tele. Però, home, quan vulguis. Te trataran bé, igual que a qualsevol, no, igual que a qualsevol, que aquesta gent són molt amables i molt professionals. M'ha alegrat molt. Quan són festes en Beniopa? I anirem allí a... Quan són festes allí en Beniopa, Casimiro? En juliol. Hasta juliol no tenim festes en Beniopa. Fes-nos un lloquet a la quadrilla de tu que saps, eh? Ara ve el Porrat. Ara ve el Porrat. El Porrat. Ah, correcte, molt bé, sí. Molt bé. Estem ara en temps de... Comencen el temps de Porrats, efectivament. El cap de setmana de Sant Antoni. Hasta gener i ara, bona visita, seria efectivament, d'anar al Porrat de Beniopa. Xicons, m'ha alegrat molt. Pues des d'ací, des de l'Heroi Merlin, dir-vos que, escolta, jo no sé si teniu lo de Nadal, però jo vaig a fer-me un Pare Noel i me l'emporto perquè a casa. La decoració de Nadal, sí, l'Heroi Merlin. Mira, estic tan a gust que jo no sé si vindrem la setmana... Voleu que vinguem la setmana que ve també? Che, la setmana que ve també venim a l'Heroi Merlin. Ale, cuideu-se molt, xicons. Un aplaudiment, que són fantàstics. Gràcies, bonicos. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma... Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.